A partir del mes de setembre, l'educació serà presencial. El pla de mesures excepcionals aprovat pel govern estableix les ràtios de les escoletes. Tindran un màxim de 7 nadons menors d'un any, de 9 infants d'entre 1 i 2 anys i de 14 d'entre 2 i 3 anys d'edat. Es reprendran també al setembre els serveis d'escola matinera, menjador i transport escolar. Les conselleries de Salut i Educació hauran d'establir a partir d'ara els horaris i la distribució d'espais dels centres educatius per evitar els contactes massius.